Un carrer d'Orient entra a la ciutat, que lleva la gent com Sant Pere d'abans. Degut al seu rei quin que havia de seguir, però l'home està ben adormit. I el carrer no es parten amb un crit, i es perda la nit. Disculpi, taxista, em podria orientar. Pots estar tranquil, majestat.